Hola, bon dia. En aquest vídeo el que veurem són les propietats més importants de les funcions quadràtiques. Les funcions quadràtiques tenen per expressió analítica un polinomi de segon grau, és a dir, la x apareix com a molt elevada a 2. Els coeficients de la x quadrat, de la x i el terme independent són els que en determinen la forma específica de la funció quadràtica, és a dir, de la paràbola. Quan a, que és el coeficient de x quadrat, és més gran que 0, la paràbola té les branques cap a dalt. Quan a és negatiu, és a dir, menor que 0, la paràbola té les branques cap a baix. Aquí teniu un parell d'exemples de paràboles totes amb el coeficient a positiu, en aquest cas a igual a 1. Fixeu-vos que en aquest cas els mínims de les tres paràboles estan situats a x igual a 0 i també és allà on la paràbola té l'eix de simetria, a x igual a 0. Anem a veure què passa quan volem representar les paràboles analíticament, és a dir, a mà, sense utilitzar un programa informàtic. En primer lloc, el que heu de fer és obtenir el vèrtex de la paràbola. Per això heu de recordar aquesta expressió, que el vèrtex de la paràbola està situat al punt menys b dividit 2a. I també l'eix de simetria estarà situat en aquest mateix vèrtex. Anem a veure un exemple. En aquest cas tenim que a és menys 1, és a dir, el coeficient de la x quadrat, b és 4, el coeficient de la x, i c és el terme independent, en aquest cas menys 1. Com a és igual a menys 1, que és negatiu, la paràbola té les branques cap a baix. El vèrtex està situat al valor menys b dividit 2a. En aquest cas, com b és 4 i a és menys 1, ens trobam que el vèrtex està situat al punt 2, és a dir, la x del vèrtex és 2. I també l'eix de simetria està situat a x igual a 2. Què hem de fer per representar-ho? Hem d'obtenir més valors, és a dir, més punts d'aquesta paràbola. I com triem aquests punts? Fixeu-vos que hem obtingut que x és 2. Per tant, agafeu dos valors menors que el 2, per exemple, en aquest cas 1 i 0, i després dos valors majors que el 2, en aquest cas 3 i 4. Què heu de fer amb aquests valors de x? Heu d'obtenir la seva y corresponent. Per això, heu de substituir la x 0 a l'expressió analítica per obtenir la y corresponent. D'aquesta manera, tindríem el primer punt 0 menys 1. Seguidament, amb el punt x igual a 1. Ho substituïu a l'expressió analítica. Obteniu 2. Per tant, tenim el punt 1, 2. Seguidament, hem de fer el mateix amb x igual a 2, que obtenim que la y és 3, amb x igual a 3, que obtenim que la y és 2, amb x igual a 4, que obtenim que la y és menys 1. Què fem després? Després heu de representar aquests punts, és a dir, el punt 0 menys 1, el punt 1, 2, el punt 2, 3, el punt 3, 2 i el punt 4 menys 1. I els uniu de forma suau. D'aquesta manera ja teniu la representació de la paràbola i veus que té les branques cap a baix, així com havia dit al principi, ja que el coeficient a era negatiu. A més, tenim l'eix de simetria situat a x igual a 2.